Serem a terra? Naturalment, hem d'investigar moltes coses. Hem de recollir plàncton i, a més, analitzar el gel. Podré anar amb vosaltres. Pregunta-ho a la teva mare. Mare, jo hi vull anar. D'acord, però amb una condició, que te'n vagis al llit més aviat que els altres dies. Perfecte, ja aniré més aviat. Ei, espera. Sóc aquí. Increïble. Veus que de sorpresa he estat jo qui t'ha cridat. No m'ho puc creure, ets un mag. Home, com veuràs, només sóc un ocell del paradís i em dic Monsieur Pila Pila. Pila? Sí, però, per favor, treu-me d'aquí. No posis aquesta cara de sorpresa. Jo només volia reposar una mica en aquest vaixell després d'un vol molt llarg sobre l'oceà. Tinc les ales cansades. Però per mala sort meva, aquest estúpid animal m'ha sorprès i m'ha dut en aquesta caixa fins a un lloc tan gelat com aquest. Per favor, treu-me d'aquí o moriré de fred. Vull tornar a casa meva. Bé, d'acord. Oh, gràcies, tu m'has salvat. Per què no fuges? De cap manera me moriria amb aquest fred que fa fora. No vull volar de nit. Me n'aniré quan el vaixell retorni. Ja, però tu d'on vens? No t'ho puc dir, d'una posa anar-hi. Mai no coneixeràs el lloc on jo vis, no. Ets un ocell estrany, saps? I jo? Per què ho dius? Sí, perquè ets un ocell però parles. Hi ha moltes coses d'aquest món que encara no saps, nen petitó. Hola, però amb qui parles? Doncs parlo amb aquest ocell. Que l'ensenyaves a parlar, aquest ocell? Parlava amb ell. Dius que parlaves amb ell? Té gràcia! Cregui'm! Tu, Pila, parla, sisplau! Pila? Ho veus? Els ocells no parlen! Li dic que sí, capità. Et crec. Però ara, Bubi, vés-te'n al llit. Au, bona nit. Segur que creu que sóc un mentider. Però oi que tu i jo hem estat parlant? És clar que sí. Sí, allí posarem observatori. Hola, senyor pingüí. Jo em dic Bubi. Tu com estàs? Bubi, no t'allunyis massa. No! Ui! Serem molt bons amics, pingüins? Torneu al vaixell, ràpid! Bubi! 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 Torna! Bubi! Bubi!
Quina calor! Què passa, calandra boja? Has trobat al vegada un banc de dofins? Va, només és un ocell del paradís. No m'esguerris la migdiada, imbècil. Em poses de mal humor. Ah, se m'ha escapat. M'ha esquivat 2 vegades. Encara en queda un bon tros. Havia donat... Ai, això és una illa de bojos. Vet aquí perquè no m'agrada. Què rondines, tu? Oh, et voilà, el primer ministre. Escolta, mai no se n'has admès com a guarda de la deessa. Te'n vas quan et dóna la gana. Aquesta és una bona illa, però no m'agrada. Bé, espera'm, t'hi portaré. Adoro aquesta illa. Ah, si vostè m'hi vol portar, sí, que vull venir, vostè és molt gentil. Naixerà aviat la filla de Neptú. Naixerà Viniki. Naixerà aviat. Mira aquí dalt. No. Ah, ets tu! Un moment. Què passa? No saps què és això? Doncs t'ho ensenyaré. Mira. Et voilà. Et voilà. Vinga, què esperes? T'agrada? Ja ho crec. I doncs... Moltes gràcies, m'ha refrescat. Però on som? A la platja suau. La platja suau? Sí, és l'illa verge. L'illa verge. Bé, però i què és això? Sí. Sembla talment com un ou. No, no crec. Sí. És massa gran per ser un ou, és massa gran. És molt dur. Intentaré una altra vegada. Atenció, tiro la pedra.
rebotat, aquesta berra, ho tornarà a intentar. Oh, no siguis bèstia! Has de de bèstia. Al cap i a la fi, aquest ou m'ha salvat la vida i no ho oblidaré mai. Ah, aquí hi ha algú! Són els follets marins! Sortiu d'aquí! Quina illa tan estranya. Sembla que estigui somiant. Bon dia, Pila. Oh. Molt bon dia, amic meu. Sento un soroll. Sí, tens raó. I jo em demano per què tal vegada naixerà alguna cosa. Em sembla que és un ou. Ja era de suposar. Jo crec que sí. Ai. Que bonic! Quina meravella! Que bonic! Jo t'ajudaré. Tira més, tira. Vinga, Ei! Sóc aquí. Gràcies pel teu ajut. No és res. Que és gran! Ha nascut! Oula, viva, waptu, wap, oula, viva, waptu, wap, oula, Oui, c'est un beau jour le destin, d'une manière curieuse, qui me montra le chemin vers l'île merveilleuse. Ce qui change à bien ma vie, non pas vraiment très heureuse, en une grande joie infinie, c'est l'île merveilleuse. Harmonie qui brille de toute sa splendeur. Les arbres, les oiseaux, les fleurs et mes amis, comme moi sont guerrières. Du matin jusqu'à
princesa Coral, escolteu-me! Tal com va predir ahir, sembla que nascut Viniqui. Si em permeteu, aniré a veure-la. Ara torno. Què és això? Ja ha nascut. Com estàs, Viniqui? Viniqui? Aquesta sóc jo? Sí, aquest és el teu nom. T'agrada? El meu nom, dius? És bonic. Però què significa? Bé, ja ho sabràs més endavant. Jo sóc el primer ministre. Em complau molt de veure't. Saps qui sóc? No m'assemblo a un dofí ni a una balena. Ets la més meravellosa de totes les criatures. És cert el que dius? Sí, és cert. Ets molt bonica. Encantada de conèixer-te. Jo sóc Bubi. Com estàs? Bubi, tu ets el meu primer amic. I tu, senyor primer ministre? Jo sóc Monsieur Pila Pila. Hola, Pila Pila. Això d'explicar-ho als nostres amics. Tu, espera'm, esfarreu-me! Quin dia tan bonic. Sí que ho és. Sí que ho és. Què et passa? Bubi? Suposo que estaràs pensant en els teus pares. Estic segur que són vius. Algun dia tornaràs a veure'ls. Bubi, sempre estaré al teu costat. Què els succeirà a Viniqui, estranya criatura nascuda a la platja suau, a l'illa Verge, i a Bubi, que fou arrencat dels seus pares per les aigües? Niki, joli dragon rose, et Bubi, l'enfant sur son dos, nous amuse et nous propose de la suivre où le monde est beau. Sur une île de paradis, brisant la coquille de son œuf, on voit naître un jour Biniki, le gentil dragon tout neuf. Biniki, joli dragon rose, et Bubi à calife